Prepara't que avui l'espectacle comença. Hola, bon dia, com estem? Benvinguts a un nou programa d'un home nou. Perdoneu-me que havia començat el programa i no m'havia donat de que no havia apretat el botó d'emetre, o sigui que ja he fet tot això fa un moment, però sense que ho veieu. O sigui, és molt absurd, però en fi, va, que comenci. Preparats, llestos, endavant la intro, encara provisional. Intro... I ara és un home nou que s'ha aixecat amb força, és un home nou. Un home nou de nou, ara és un home nou. I en certa forma és el mateix. Un home nou, si no rius el món se't cruspeix. Un home nou, un home nou de nou, ell és un home nou. La resta importa un nou, un home nou de nou. Bé, ja sóc aquí. Bon dia, irreverent fòria. No he tingut temps de despertar-me encara. No ho sé. El cas és que, com us dic, havia començat el programa, havia començat a fer tot el peripé i de cop i volta dic, hòstia, que no estic en directe, tu, que no estic en directe. Espera, aquí, la bandera. Ai, Déu meu, quina son. Avui no tinc cafè, només tinc aigua fresca de l'aixeta. No és la millor aigua del món, però és millor que res. Va, què tal està això? La música, la veu, el meu carisma? Anem a fer una miqueta de santoral, va. Ui, què ha sigut això? En Guillem Will s'ha subscrit. Ostres, batu a l'olla. Gràcies, Guillem Will. És fantàstico. Avui és dia 22 de juliol de l'any 2024, si no vivim enganyats. És la setmana número 30 de l'any, el dia 204. Avui el sol ha sortit a les 6:37 i se'n va a les 21:18. Tindrem lluna minvant el dia 28. És Santa Maria Magdalena de Magdala, deixeble de Jesús, Sant Teòfil, pretor romà, màrtir, i Sant Menelau, abat, Sant Remenelau. El refranyer popular avui ens diu: per Santa Magdalena l'avellana és plena i per Sant Llorenç clava-li les dents. Ho heu pillat? Per Santa Magdalena l'avellana és plena i per Sant Llorenç clava-li les dents. Bon dia a l'Arcami i gràcies a en Guillem Will una vegada més per subscriure's. És fantàstico, és un geni. I ara endavant la següent secció, que és el tiempo. Bé, ja que tenim aquí en Guillem Will, on està aquest home? Ens acaba d'enviar el seu reportatge d'aquest matí. Anem a posar-lo i després ja anirem pel temps dels jocs menys importants. Bon dia, Fiblers. Un momentico, Guillem. D'acord, estem preparats, ja ho tenim a punt. Endavant, Guillem, des de Port de Solle, o des de Solle. Bon dia, Fiblers. Avui, 22 de juliol, temps majoritàriament assolellat. He canviat d'escenari de vist, avui. Això és el meu camí favorito. Camí de Can Gordo. Això són Namurta i Namora. Vine aquí, petita. Vine aquí. Puja. Hola. El vent bufarà d'oest, de ponent, encara que no ho pareixi, en ratxes de 11 km per hora. I això són la luna, que no calla, i Nefer. Hola! Bon dia, Fiblers. I els temps a la mà, doncs jo us ho dic. Ones de fins a 1 metre.
No està mal. I Està això és tot. El temps d'esport de soia per un home nou. És un esportista, aquest home, eh? Un esportista. És un exemple a seguir. No l'he posat a velocitat 2. Semblava al principi que anava en velocitat 2, però no. Al principi ha sonat ràpid la veu, però sembla que ho deu haver fet ell expressament. Ja està. El temps dels puestos importants. A veure. Apagar totes les alarmes. Vinga. Endavant el temps a les altres llocs. A Barcelona, per exemple, el temps és solellat. Avui fa molt de sol. Mínimes de 22 i màximes arribaran a 27 graus. La resta de la setmana, doncs, tota la setmana pinta igual. Una miqueta més de calor. Canvi de temps fugaç i furiós, diuen. Pluja, calamarsa i davallada de la temperatura. Ah, sí? Això vol dir que va cap avall? Doncs la previsió la veig que va cap amunt, Demà sí. Demà, avui 22 de mínima i màximes de 27. Sí, 22 és fresquet a la nit. Però demà les màximes ja són 30 aquí a Barcelona, o sigui que jo què sé, no entenc el temps. En quant a la província de Tarragona, mínimes de 20, màximes de 34 i solellat tota la setmana, si fa o no fa, per un estil una miqueta menys de calor. A Lleida, mínimes de 15, màximes de 34 i la resta de la setmana més calor i solellat també, com avui. A Girona també solellat, mínimes de 19, màximes de 32 i ja. No m'he fet el llit. No hi ha gaire cosa a fer. A part d'això, algo divertit. Passem a... anem a mirar a veure si funcionen les càmeres de Barcelona o... Sembla que no funcionen. Sempre s'espaien aquestes càmeres webs. No t'acaben donant servei. Mira, avui sí que funciona. Avui podem fer un vistasso a la Sagrada Família. Aquí la tenim. Així està la Sagrada Família avui. El dia es veu ben solellat. Falta en Guillem Will dient alguna cosa. O un ser, falta un ésser dient alguna cosa. Està menys feta que el teu llit. Bueno, està més o menys. En quant al riu Tortosa de Tarragona, a veure quina pinta fa, que fa temps que no el visitem. Allà on viuen Nostàlgia Pop. No teniu nostàlgia de quan venia en Nostàlgia? Està menys feta que el teu llit, em diu en Vic. Doncs... mira, ha aparegut en Nostàlgia Pop. Només havíem de posar el seu pont i apareix. El pont té unes banderes. Per què té unes banderes? Que és algun festival? Ha estat 2 setmanes de vacances. Ai, Déu meu, senyor. En Nostàlgia Pop s'ha renovat el seu stream més dinàmic i modern. Ah, sí? Bueno, doncs així és que veig que serveix d'algú el que faig, que guiu els altres cap al dinamisme. Vinga, doncs, continuem. Ara anem al Dia Internacional. Espera't, que la música s'ha parat. Què ha passat amb la música? Posarem la música habitual. Què vol dir que és car? El teu programa et surt car ara? Bon dia, visca la Paulisca. I ara
el Dia Internacional. Avui és el Dia Mundial del Cervell. Bon dia a l'usuari noble. Dia del cervell. Si no teniu cervell, no cal que el celebreu. És un dia que el cervell se li coneix com un dels òrgans vitals del nostre cos, perquè ens fa pensar, llegir, abstreure'ns, fa que reaccionem, fa que caminem, fa que fem coses. Sense el cervell, la veritat que és difícil la vida. El cervell consumeix un 20% de l'energia i oxigen del cos. En una partícula microscòpica es poden trobar 100.000 neurones. El cervell representa un 2% del pes corporal. Bàsicament està fet d'aigua, 73%. Transporta la informació a una velocitat de 268 milles o quilòmetres per hora. Milles, que no són quilòmetres les milles. És més ràpid el cervell que un vehicle de Fórmula 1. Bon dia al Jordiño. Un Jordiño és un amic d'en Jaipinho. La funcionalitat del cantó esquerre del cervell està associada amb l'anàlisi, lògica, matemàtiques, llenguatge i seqüència. Fantàstic. Avui és el Dia Mundial contra la mineria o mineria a cel obert. No contra la mineria, sinó contra la mineria a cel obert. Què és la mineria a cel obert? Una activitat metal·lífera realitzada per empreses multinacionals a gran escala per obtenir materials minerals i altres recursos naturals a la superfície de terrenys com ara cobre, or i urani. L'urani, què és? Una pedra? Una pedra superxunga radioactiva, no? És que no te'n pots anar per la vida a fer forats, perquè vas fent forats i t'acabes trobant una mina radioactiva. És perillosa la vida. Doncs aquesta megamineria fa mal a la superfície natural, als ecosistemes, contamina l'aigua dels subsols i dels sols, fa deforestació indiscriminada de capes boscoses i verdes, fa servir unes substàncies químiques supercontaminants que es carreguen la flora i la fauna i bé, i a més altres desgràcies. Això ho fan a Amèrica Llatina i a països com Espanya, la Índia i la Xina, o sigui, el tercer món. Joder. Que fort, no? Havia de ser Espanya. Avui també és el Dia Mundial de la síndrome del cromosoma X fràgil. Què és el cromosoma X fràgil? No me'n recordo, anem a veure-ho. És una síndrome, un trastorn genètic que ho caracteritza la mutació del gen FMR1. Produeix una proteïna necessària perquè el cervell creixi adequadament i si no el tens, doncs malament, discapacitat intel·lectual, tendència a evitar el contacte visual, un retard en la parla i el llenguatge, dificultats per caminar, gatejar, voltejar-se, et mossegues les mans, en fi, un drama, tu. Avui és el dia de l'hamaca, no de l'hamaca, volguem dir la Scarlett Johansson, no, l'hamaca. És una cosa per dormir, una mena de llit que penges de 2 columnes. Ja m'agradaria tenir-ne un i fer el programa des d'allà, però no en tenim. I dit això, un dia com avui, l'any 2002, apareixia a una platja de Tasmània, Austràlia, un calamar gegant que media 15 metres. Interessant, efemèride d'un dia com avui. Hòstia santa. Va, prou. Bon dia al doctor Slum. I ara, següent història. Ai, quin mal de coll. Avui no m'aixeco molt fi, Avui no m'aixeco molt fi. Els diaris, ja sabeu, si heu mirat una miqueta a la tele o alguna cosa, estan tots amb el Biden, que ha dit que plega en Biden.
Un momentico. A veure, diu així. Reaccions a la renúncia de Biden a les eleccions dels Estats Units. Biden renuncia a la reelecció i proposa la Kamala Harris. Que mala, Que mala és, Bé, diuen que tampoc és que tingui moltes possibilitats la Kamala Harris, que no té molt de recolzament del partit, que no els hi agrada gaire. Els altres, que l'Obama, per exemple, ha felicitat el Biden per la seva decisió, però no ha dit ni mu d'ella. Igual altres que han felicitat a Biden i han preferit no dir ni mu de la noia. Biden acabarà el seu mandat, recolzarà Harris com a successora i crida a la unitat. Demòcrates, és hora d'unir-se i vèncer a Trump. Fem-ho. En fi. Hi ha gent molt fan d'en Biden, Realment hi ha gent per tot, ERC dona un ultimàtum al PSC, nou pacte fiscal o repetició electoral. Diu en Víctor que necessita una nostàlgia, no, unes vacances. Pues no ho entenc. Per què he dormit tan poc avui? No, tampoc he dormit tan poc. Jo crec que avui he dormit a les 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8... He dormit unes 6 hores. Que no està tan malament, 6 hores dormir. No està tan malament, es pot viure, no? 6 hores dormint. Però estic molt cansat, molt cansat. Jo vacances realment tot l'any, no? Perquè no tinc una feina oficial, però no em puc permetre descansar, perquè si descanso la ruïna m'enfonsa. Bon dia, Tita Freda. Bon dia. Esquerra Republicana dona un ultimàtum al PSC, nou pacte fiscal o repetició electoral. Molt bé, no entenc molt bé. Sobirania fiscal per un nou cicle polític, Marta Rovira, bla, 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 bueno, és igual. Deixarà Gibraltar de ser Gibraltar? Els veïns espanyols de la colònia britànica demanen més inversions i un tracte fiscal singular a canvi d'un acord. Estan negociant sobre el penyó de Gibraltar. Però realment, quin interès té aquest tros de pedra? Bueno, suposo que és per pujar-s'hi i veure el paisatge. És que si no, no ho entenc. I pels micos que hi ha, suposo que els partits polítics deuen veure una oportunitat de votants perduts, no? Que potser els podrien ajudar a triomfar. A veure, Fabián Picardo, Espanya és una oportunitat però també una decepció, diu aquest home que negocia sobre el penyó. Estratègicament és important la pedra aquesta. Els flets marítims tornen a disparar-se davant d'un rècord d'acomiadaments. Les empreses anticipen les compres de Nadal per evitar el col·lapse del Mar Vermell. No entenc res. No entenc les notícies, amics. Estic dormit avui. Només hi ha vivenda per un terç de les noves llars que es creen a Espanya. Només hi ha vivenda per un terç de les noves llars que es creen a Espanya. Què vol dir això? CaixaBank alerta que el creixement demogràfic supera les previsions, és a dir, que hi ha molta gent, cada vegada hi ha més gent i no hi ha pisos. És el que sembla que entenc. A veure, a Espanya només es construeix vivenda per un terç de les noves llars que es creen cada any. Bon dia, Entorns número 1. El penyó de Gibraltar és fronterer pel mar Mediterrani i l'oceà Atlàntic. No volen per res més. I per orgull, Però quan diuen Gibraltar, el penyó de Gibraltar, es refereixen a Gibraltar amb el poble que hi ha allà, no? La ciutat.
No només el penyó, no només la muntanyeta. És porta d'entrada i sortida al Mediterrani. Bé, en fi, que la vivenda està fatal, no m'endinsaré més en el tema. Els expats són un motor del mercat immobiliari i de l'hostaleria. Els expatètics. Un estudi pioner detecta que el 25,3% de la seva despesa se'n va en restaurants i que fan turisme local. O sigui, que en el fons els expats no són tot lo dolent que es diu, tot sempre. O sigui, que poden tenir alguna cosa bona. No ho sé, No ho sé. Però és molt habitual dir que els expats són satanàs, que són uns cabrons, perquè venen aquí amb sous molt millors i agafen les nostres... Bé, les nostres, tant de bo fossin meves, no? Però es lloguen les cases d'aquí. Aleshores, què? Què? Aquí diu que un 25,3% de la seva despesa va en restaurants i que fan turisme local, per tant, deixen diners també. No ho sé. Clar que estem llegint un diari que veu sempre el cantó positiu de cap a la dreta. Són una colla de galifardeus prepotents i frívols. Persones que gasten un 25,3% en restaurants, etc. Igual que els turistes, que gasten un 27%, i molt superior als titulars de targetes de crèdit espanyoles, que només gasten un 14,8% en restaurants. La seva despesa en supermercats és un 24,7% i s'apropa més al perfil dels espanyols, que és un 33%, i també tenen la més gran despesa en hotels, que es gasten un 4,8% davant del 2,4% dels espanyols, perquè tenen més ganes i disposició de viatjar, ganes i diners per viatjar, vaja. En fi, una notícia de merda, és igual. Següent tema. Atenció, amics, perquè arriba el final dels influencers, segons diu aquí. O sigui que ja ha arribat tard el tren, amics. The Influencing. La final dels influencers. Xarxes socials. El The Influencers. Els anomenats desinfluencers han començat a compartir a les xarxes socials els productes que no s'han de comprar. Val, no és el que jo creia, doncs. És gent que, en lloc de recomanar coses, diuen coses que no has de comprar. O sigui, ha començat algú a fer això i tots com a borregos a fer el desinfluencing. Des de fa un any i mig, varis joves anomenats desinfluencers et desinflen, han començat a compartir a les xarxes productes que no cal comprar. A veure, aquest bufalluquisme, com va? Un momentico, amics. Anem a escoltar aquest vídeo, que crec que valdrà la pena. Riurem. Gràcies, La Vanguardia, una vegada més, per aquest contingut que ens dones. A veure, preparats, gestos... Déjame desinfluenciarte, os voy a enseñar productos que están sobrevalorados o que en mi opinión siento que no valen lo que valen. Pero un momento, ¿los influencers no eran los que te decían qué comprar? Pues ahora ha surgido un nuevo tipo de creador de contenido, los desinfluencers. Aquest film és planant. A diferencia de los influencers, estos nuevos creadores de contenido comparten en las redes los productos que no se deben comprar. This lip gloss by it's vile, it's so sticky. Get in the bin. Después de probarlo, para lo que cuesta, no vale nada la pena. Esta ha sido la peor mascarilla que he comprado en mi vida. Estas son algunas cosas que ningún influencer me puede convencer Es lo mateix, és influencer igual, a sí. comprar. Tratan de desconstruir el discurso comercial de los influencers. Yo creo que Porque aquest como chaval ya te habrás conec. dado cuenta, ahora es casi imposible encontrarte con vídeos de influencer ensalzando las bondades de unos productos cuando echas un vistazo a las redes sociales. Estamos ya hartos de ver constantemente
vídeos nuevos, productos que sacan constantemente y nunca paran y creando nuevas necesidades y la gente al final inevitablemente sientes, si todo el mundo lo está enseñando, yo también lo tengo que probar, pero estás pagando por el producto, a esas personas les regalan. ¿Qué dius? La tendencia nació en Estados Unidos hace casi un año y medio en las cuentas de TikTok especializadas en temas de belleza y lifestyle. En plena inflación, varios usuarios de la aplicación china empezaron a quejarse de los precios de los cosméticos y de la ineficiencia de algunos productos. Rápidamente la tendencia se expandió a otros países y consiguió cifras impresionantes. Voici les 3. Hoy en día, el hashtag de influencing contabiliza más de 1,8 mil millones de visualizaciones en TikTok. Son perfiles mucho más jóvenes, más de generación Z, de 16 y 25 años, los que están generando esta tendencia. Y este tipo de influencers Vaig a dormir un rato. Apuestan más pues, por temas de sostenibilidad, por temas de consumo de slow fashion. Fan la mateixa mandra que els influencers. Fashion que explota a la gente, que es la que más contamina el planeta y hace ropa tóxica que dura 2 lavados. Son de muy A veure, mala aquests no calidad són y populars porque a los ràpids. trabajadores les pagan una miseria y los tienen en condiciones deplorables. No Bueno, ja hem pillat la idea, no? Jo crec que ja hem pillat la idea bastant. No cal mirar el vídeo, que estàvem per la meitat encara. Vull dir, què més ens podien dir? Res. Mira, em cauen pitjor que els influencers. Ja, els aniversaris dels famosos. Ai, sí, m'he oblidat avui. Anem a veure quin famós fa anys. Són els famosos, rics i formosos, cada dia més canosos. Avui ho he fet bé. Ara ens ve la famositat. Avui fa anys la nostra ídol admirada per tots. A veure. Aquí està. Avui fa anys la Selena Gómez. Selena Gómez, 32 anys, aquesta criatura del senyor. Selena Marie Gómez es va dir al néixer. Va néixer el 22 de juliol del 92 a Dallas, Texas, mentre jo estava, veient les Olimpiades i també és l'any que es va morir la meva iaia. I, en fi, va ser un any d'alegries i penes com cada any, no? Ella va començar a actuar amb els 7 anys, quan va obtenir el paper a la sèrie de televisió Barney i els seus amics. I va sortir-hi durant 2 temporades. Després va sortir a la sèrie de Disney Channel Els Mags de Waverly Place. Va aconseguir el premi al programa infantil més destacat i va ser protagonista de la pel·li de Disney Princess Protection Program i també de la pel·lícula Els Mags de Waverly Place Vacances al Carib, basada en la sèrie. Després va sortir invitada o convidada a Hannah Montana i Hotel Dolls Hotel, entre altres sèries de Disney infantils. I bé, després també ha sortit en coses com 101 dàlmates més vius que mai, Una Cenicienta moderna 2, gran pel·lícula, i Campanilla. Bueno, després ja ha fet coses més importants. Per exemple, últimament està fent la sèrie aquesta de Només assassinats a l'edifici, que crec que la fan a Apple TV o a Disney, no me'n recordo. A Disney, no? Ja no me'n recordo. Crec que a Disney. La meva àvia es deia Carme. Algun dia, no sé si recuperaré algun vídeo que tenia d'ella. Els tinc en VHS. S'haurien de passar abans que es facin malbé les cintes. A més, la Selena Gómez també l'hem vista a la sèrie Spy Kids, a la sèrie de pel·lícules de Spy Kids, i ha ficat veu a Hotel Transilvània.
a pel·lícules com Malditos Vecinos 2, Dia de pluja a Nova York d'en Woody Allen, Els morts no moren d'en Jim Jarmusch, que era una miqueta regulín, Aventures del doctor Dolittle de l'any 2020, feia una veu d'una girafa, no és que sigui un gran paper, però... I, en fi, i a més també és estrella del pop, per si fos poc. Avui també fa anys el nostre ídol, admirat per tots. Aquí el tenim, William Dafoe, avui fa anys, 29 anys, no, 29 no, ja li agradaria. 69 anys fa avui el nostre amic William Dafoe, que va néixer un 22 de juliol del 55. Actor, coproductor, guionista, ho té tot. Coneixem d'ell moltes pel·lícules. Per exemple, la primera que va fer, La porta del cel, any 80. Després va fer L'ànsia, del 83, on feia d'un vampir. A l'any 84, Taverna salvatge, que no sé quina és. Al 84 també la mítica Carrers de foc, que segur que en Víctor de Nostàlgia Pop li deu donar nostàlgia. Carrers de foc, de l'any 84. I també sortia en pel·lícules mítiques com ara Platoon, Art de Mississippi o Crema Mississippi. Pel·lícules com L'última temptació de Chris, que va tenir un follon al fer-la. Nascut el 4 de juliol, Cry Baby, Cor salvatge, de David Lynch, una obra mestra. Tan lluny, tan a prop, també. Gran pel·lícula. Pel·lícules com, jo què sé, Basquiat, El pacient anglès, la horrible Speed 2, Existence, de Cronenberg, L'ombra del vampir, American Psycho, Spider-Man, el mexicà, Spider-Man 2, també sortia Spider-Man 2, devia ser un record. Després, més pel·lícules com Fantàstic senyor Fox, Antichrist, John Carter, Nymphomaniac, John Wick, Sota la mateixa estrella, Com gossos salvatges, Buscant a Dory, Déu-n'hi-do, no s'acaba mai les seves pel·lícules, Aquaman, Sibèria, El carreró de les ànimes perdudes, Spider-Man No Way Home i tantes. I ara sortirà també a Beetlejuice, però no sé si surt fent una veu o si surt fent un paper. Inside, l'heu vist? Em va agradar força. Quina és Inside? És possible que en 2 setmanes que he faltat l'home nou ha tornat a ser l'home 10? Estem més o menys allà. Les 9:42 i ni rastre de notícies i tendències. No passa res, avui tenim una miqueta més de temps, en quedaré una estona més. Val, doncs un momentico. Avui també felicitem a actors mítics com Danny Glover, d'Arma Letal, que fa 78 anys, John Leguizamo, que fa 60 anys, i molts altres, però no tenim temps de felicitar-los en detall. A veure què ens passa aquí, aquest home. Antita Freda ens recomana una pel·li d'en William Dafoe que es diu Inside. No l'he vista, no la conec. No l'he vista, no la coneixo, no. Un senyor que és un lladre d'art es queda atrapat en un apartament. Està tancat amb tot d'obres d'art boníssimes i ha d'utilitzar el seu enginy per sortir. És com Cube, però a Mart. No et miris el tràiler. No l'he mirat, el tràiler, no l'he mirat, només he llegit l'argument.
Ja he llegit massa o què? Jolín. En John Leguizamo. Vaya. Hòstia, estic una mica... Un momentet. Estic molt cansat. I ara què fem, amics? Següent tema. Bueno, amb els diaris ja hem començat abans, però ens n'hem anat, no sé per què. El diari Ara, titular, diu Biden tira la tovallola i deixa pas a Harris. Perfil, Biden, 50 anys als passadissos del poder i una vida marcada per la tragèdia. Ah, sí? Quines desgràcies li han passat? A veure... El president de més edat dels Estats Units va començar la carrera política el 1972 i ara l'acaba foragitat pel seu propi partit. Home, era només 2 o 3 anys més jove, més gran que Trump. I Trump, recordeu que Trump s'ha rigut molt d'ell, de lo gran que estava? Si Trump guanya les eleccions i està 4 anys més, ja veurem en quin estat de salut estarà, també, A lo millor el karma fa el seu efecte. El diari Ara ha canviat molt. En quin sentit? Bon home. Deixa rere seu Biden un mandat marcat per la pandèmia i la recuperació econòmica posterior, una inflació elevada, la retirada de les tropes d'Afganistan, les guerres d'Ucraïna i Gaza i l'aprovació d'una polèmica ordre executiva que posa en qüestió el dret d'asil a la frontera amb Mèxic. El diari Ara ha canviat a malament. Home, jo el que veig és que fan la lletra molt gran i això em va bé. I que potser el llenguatge és com més per tontos, pot ser, o que sigui més simple. Perquè ho entenc tot. L'entenc més que La Vanguardia. Sembla com lletra gran i visatges senzills. És possible que estigui encertat amb això que dic? Diaris, fixeu-vos, és com si fos un conte per nens. És el que té de prendre dels diners del PSC, diu en Vicky Báñez. En Tita Freda diu que t'escriguin un article que s'entén no hauria de ser negatiu. No, en principi no. En Biden va cursar dret a la Universitat de Delaware i a la de Syracuse. Mentre era universitari, els campus del país bullien en protestes contra la guerra del Vietnam. Un panorama que ara li ha ressonat quan era president amb les protestes de Gaza. Un cop es va graduar com a advocat, va entrar ràpidament a la política i quan tenia 28 anys va guanyar les primeres eleccions al Consell de la Newcastle. Un any després es va presentar per senador a Delaware, amb una campanya electoral dirigida per la seva germana Valerie i per sorpresa de tothom, Biden va ser capaç de derrotar el republicà J. Caleb Boggs, que tenia 63 anys i feia 2 mandats consecutius que representava l'Estat a la Cambra Alta. Ara, el mateix estat que va veure com Biden començava la seva carrera política ha estat testimoni de la condemna del seu fill, Hunter Biden, per compra i possessió il·legal d'una arma. Aquí el veiem ben amic d'en Netanyahu. L'alegria de la victòria li va durar poc a en Biden perquè el Nadal del 72, la seva primera dona, Neilia Biden, i la seva filla d'un any, Naomi, van morir en un accident de cotxe. Això és la desgràcia que va patir. Els seus altres fills, Bo i Hunter, van sobreviure. O sigui, va perdre la dona i la seva filla d'un any en un accident de cotxe. La tragèdia gairebé va enfonsar la seva carrera. Però va continuar perquè uns companys el van convèncer que no ho deixés, que també podien haver-se quedat callats aquests i deixar-lo a l'home que es recuperés. L'accident de cotxe, per desgràcia, no seria l'únic episodi tràgic de la vida de Biden, que va seguir amb desgràcies.
Al 77, Biden es va casar amb la seva dona actual, Jill Jacobs, amb qui va tenir una filla, Ashley. Biden va ser senador durant 36 anys fins al 2009. Durant aquella època va continuar vivint a Delaware i no es va desconnectar mai de la política local. Al 74, l'escàndol Watergate feia caure el president Nixon, amb qui Biden es va mostrar molt crític. També ho va fer amb el seu successor, Gerald Ford, per haver indultat el republicà. Aleshores, què més li va passar? Quines desgràcies més va tenir? Taques del seu historial com a senador són el suport que va mostrar a una llei de l'any 94 que molts diuen que va contribuir a facilitar les detencions massives i la injustícia racial. Va ser un dels responsables d'una altra llei que prohibia les armes d'assalt i marcava un abans i un després en la seva regulació. El 91 va votar contra la Primera Guerra del Golf, però el 2002 va votar a favor d'invadir Iraq, després de l'11S. Anys més tard va dir que es penedia d'aquell vot. Durant els anys 80, Biden va crear una àmplia agenda de contactes amb líders mundials fins a 150 de prop de 60 països, un detall que va destacar Barack Obama el 2008 quan el va presentar com el seu vicepresident. Vaya, vaya. La relació amb Obama va ser tan pròxima que amb alguns mitjans, mireu, aquí estava amb l'Obama, va ser tan pròxim amb l'Obama que alguns mitjans de l'època van començar a anomenar-lo bromance, de brother i romance. És per això que perdre el suport d'Obama durant la crisi interna dins el partit al voltant de la seva candidatura va ser un cop dur. Biden pensava postular-se com a candidat presidencial a les eleccions del 2015, però la mort del seu fill Bo per un càncer cerebral el va deixar fora de la cursa. Vaja, home. Al seu lloc es va presentar la Hillary Clinton, que va rebre el suport d'Obama. I Clinton va ser derrotada per Trump i Biden finalment es convertiria en un president accidentat. Un article de la Antònia Crespí Ferrer. Mira-la, que eixerida, que simpàtica, l'Antònia Crespí Ferrer. Antònia Crespí. Gràcies, Antònia. La part fosca de Biden és que s'apropa a nenes menudes. Bueno, s'apropa... És un iaio, no sé, un iaio carinyós. A veure, espero que no sigui res més que un iaio babós i ja està. Que no ho faci mala fe a l'home. Jo diria que això són mentides dels republicans, diu lo de que s'apropa a les nenes. Home, jo crec que segurament. Espero que no tingui una base, això. I el senyor Trump era molt amic de l'Epstein. Ja. Això sí que quadra més. Ai, Déu meu. 5 mentides, diuen aquí al diari Ara, 5 mentides que ha dit Trump a la cloenda de la convenció republicana. Primera, el 107% dels llocs de treball són ocupats per estrangers il·legals, una cosa que és impossible i, òbviament, no concorda amb les dades d'ocupació que existeixen. L'horrible guerra amb Rússia i Ucraïna mai no hauria passat si jo fos president. Una de les coses que més li agrada a Trump és repetir, fins a no poder més, que si ell fos president, Rússia no hauria envaït Ucraïna perquè el Putin no s'atreveix amb ell. L'afirmació que ha tornat a repetir en la cloenda de la convenció no s'aguanta en res. Encara més, la relació amb Putin no és precisament de temor, sinó de bona sintonia. A la cimera de l'OTAN de la setmana passada, els aliats van aprovar tota una sèrie de plans per blindar l'Aliança Atlàntica a prova d'un segon mandat de Trump. Segons explicaven al New York Times, funcionaris de la seva administració, Trump va dir en privat que volia retirar-se de l'OTAN. Hòstia! La inflació està esclafant la nostra gent, mai havien vist res semblant, una altra mentida que diuen va dir en Trump. La inflació és una de les principals preocupacions dels americans, però no és cert que hagi arribat als nivells que no s'havien vist mai. Als Estats Units la inflació va assolir un màxim al 9,1 de l'estiu del 2022, però és inferior al seu màxim de gairebé 15% del principi dels anys 80. Una altra mentida. Volen apujar-nos els impostos 4 vegades. La retallada fiscal que Trump va aprovar el 2017 estarà en vigor fins al 2025 i és cert que Biden ha proposat alguns augments d'impostos,
pels contribuents més rics i grans empreses, però en cap cas està plantejant multiplicar per 4 la pressió fiscal. Quantes troles, no? I la gent s'ho creu tot. I l'última mentida que va dir és: vam deixar equipament militar per valor de 85.000 milions de dòlars a l'Afganistan. Trump ha dit que quan els Estats Units es van retirar d'Afganistan van deixar aquesta quantitat de diners en armament militar en mans dels talibans. I diuen que això és fals perquè aquesta suma es referiria a la quantitat total que el país es va gastar en seguretat a l'Afganistan al llarg de 20 anys, segons apunta New York Times. O sigui que el paio manipula les dades, s'inventa coses i la gent s'ho creu tot. I res, i els del diari i els seus fans defensant el rifle amb què el van disparar. En fi, La Vanguardia... Ah, no, estàvem al diari Ara. Bueno, el diari Ara i La Vanguardia a vegades no els diferencio. Va dir-ho del lleixiu, també. Sí, allò estava molt inspirat, eh? Bon dia, J. Odri. Bueno, a veure, el diari La Vanguardia, a veure com és la portada ara. L'hem vist abans, però bé, és el mateix. En Biden renuncia a la reelecció. Tot això ja ho hem vist abans. Tot això ja ho hem vist abans. Els desinfluencers. Bueno, Barcelona reestrena el Port Olímpic totalment renovat, així ha quedat, en sèrio? Hosti, fa... No hi vaig mai allà. Qui va allà? Top 10 d'estrelles de ballet que no cal perdre's? Home, interessant. Algú mira allò de la Casa del Drac de Joc de Trons? No he començat encara amb la temporada 2. Fa una mica de mandra. Ahir vaig veure algunes pel·lícules. He de fer el cinejau algun dia d'aquests, perquè estic que no el faig mai ja, Últimament he tingut coses a fer. Últimament he vist la pel·lícula La primera profecia, que estava bé, correcta, fluixa però correcta. També he vist La tauleta del menjador, La mesita del comedor, amb en David Pareja. Està divertida. Bueno, és molt xunga i divertida a la vegada. Impacta. He vist Twisters també en el cinema, aquesta de Twister 2, que està bé. És una americanada. És com una pel·lícula que li encantaria en Trump, però està bé. I també Un lugar tranquilo, dia 1, vaig veure al cinema, que estava molt bé. A part d'això vaig veure Alicia, el País de les Meravelles, de Tim Burton, la vaig tornar a mirar, i vaig veure la segona part que no l'havia vist. I més o menys està igual de bé que la primera. Més o menys. I també vaig veure l'últim Late Night, que em va agradar força, i Los Vigilantes, de la filla d'en Shyamalan, que estava molt xatxi. Ai, que tinc... A mi em va agradar, vaja, no sé. Què volia dir-vos? I ahir vaig veure també La profecia, però la bona, l'antiga, que em va agradar més que el remake aquest nou que han fet ara, bueno, que la preqüela, o sigui, bastant més. Està molt xatxi la pel·li. És molt interessant, molt interessant. En fi, a part d'això, alguna cosa més. Són les 9:58. És l'hora que m'hauria d'anar corrents, però avui ens ho prendrem amb una miqueta més de calma. Farem una mitja horeta més, si voleu. El que passa és que no sé de què parlar. Ara que hem acabat tots els temes del diari, o gairebé tots. Bueno, no tots, perquè hi ha temes que no he tocat. Espanya haurà de gastar 11.000 milions més en defensa per complir amb la OTAN. Fixeu-vos.
11.000 milions, No són pocs, Condemnada una periodista per enfotre's de l'alçada de la primera ministra Meloni. En sèrio? Per dir-li que era una nana o alguna cosa? Riure's de l'alçada de la primera ministra italiana Giorgia Meloni té un preu, concretament 5.000 euros de multa. Un tribunal de Milán ha condemnat a la periodista Giulia Cortés a desembutxar aquesta quantitat a la líder dels Germans d'Itàlia per 2 publicacions a Twitter difamatòries, amb frases en les que s'enreia de la seva alçada. Body shaming, li diuen ara, això. Tot va passar un dia d'octubre del 2021 en què la Meloni va accedir va accedir a governar Itàlia, no? La Cortese, que és aquesta dona que ha sigut condemnada, i la Meloni van topar quan la periodista va publicar a Twitter, ara X, una foto retocada de Meloni al costat del dictador feixista Benito Mussolini i la frase al darrere està la seva matriu preferida. Complicada, la vida. Què em passeu? Una notícia de peixos que... Què? S'han mort 200 peixos, algunes espècies protegides per un vessament de purins al riu d'Abella. Els agents rurals investiguen una base d'una granja de porcs i estan fent un seguiment de les afectacions. Avui treballem en un abocament de purins al riu Abella que ha provocat la mort de fauna al llarg de 3 quilòmetres, diuen aquí. Obrim una investigació per determinar si els fets poden ser constitutius d'un delicte contra el medi natural i la possible autoria. Quina tristor, no? Morir-se per merda de porc. En fi, amics. Però que bufalloques, no? I què faran ara? L'agafaran aquest paio que ho hagi fet o aquesta empresa? En fi. Ai, la vida. Bé, total, aquest article, doncs, no sé ben bé a què ens portava, aquest article de que no pots insultar la Meloni. Però es veu que s'està dedicant a fotre multes a tothom que la critica. Un diari, a veure, diu aquí que un escriptor antimàfia, Roberto Saviano, autor de la cèlebre Gomorra, i amb escolta des de fa anys per les amenaces de la camorra napolitana, va ser condemnat l'any passat per un tribunal de Roma a pagar 1.000 euros per dir-li a Meloni bastarda. La Meloni demanava que li pagués 75.000 euros i al final només van ser 1.000. Que fort, no? O sigui, realment hauria de ser permès insultar, encara que insultar no està bé, però hauria d'haver-hi llibertat d'expressió, dic jo, no? Una multa i resol el problema per als peixos morts i el riu contaminat. Sí, no crec que l'home... Sí, segurament amb 4 coses ho arreglaran, però, bueno, vull dir, multaran el paio si és que el multen. I el riu quant de temps trigarà a estar bé. El que passa, la merda de porc, com és la merda de porc? No m'he fixat mai en com és un zurullo d'un porc. És consistent? És liquós? Com és una merda de porc? No he visitat mai. No. A veure... Perquè, clar, a vegades he vist alguna persona que passeja porcs per Barcelona. Sol ser liquosa i filtre. No sé, estic esmorzant.
Pues no, voleu que ensenyi imatges de merdes de porc? El tema és que el que mengen els porcs... Clar, mengen una mena de porqueria que els fa cagar un líquid horrible. Però els porcs, a lo millor, si és un porc domèstic que el tens a casa, com un gosset, a lo millor fa unes caques més fàcils de recollir, no? Perquè si no, com les reculls? Amb una cullera? Si estàs pel carrer passejant el teu porc. En fi, són preguntes que em faig a la vida. Són les 10:04. Japan, sí. El París 2024 estrena la primera guarderia olímpica per fills d'atletes. Un fàrmac que ha allargat la vida de ratolins. Com actua i quan s'utilitzarà en persones? Aquesta bèstia, com veieu, era iaio, era un ratolí iaio, i li van posar aquesta medicina i mira'l, li ha sortit tot el pèl i ara està a tope. O sigui, això és el que necessito jo. Dongueu-me aquesta medicina experimental. Diu que això ha fet que aquests animals tinguin menys incidència de càncer, menys colesterol, més fortalesa de músculs i en general estaven més sans. Els ratolins de 75 setmanes d'edat, que seria 55 anys d'humans, han viscut de mitja un 22,4% més. Els mascles i un 25% més les femelles. Sí que està interessant. La inflamació crònica és un dels efectes de l'envelliment i de les malalties associades. Si inhibim la proteïna IL-11, podem prevenir o revertir parcialment alguns dels seus efectes. Collons. En humans hi ha molts factors implicats i podria haver-hi efectes secundaris inesperats. Per exemple, que et surti una segona tita. O que et surti tita quan no en tens. O que et surti... En fi, és igual. Emocionant avui els diaris, oi? Podríem mirar alguna notícia de societat? Van trigar només 40 minuts per poder hackejar el mòbil de l'atacant de Donald Trump. 40 minuts. Però quin mòbil era? De quina marca? No sé si ho diu. Era un Samsung. Clar, un Samsung fàcil de craquejar. El paio tenia un munt de material sensible en el seu mòbil, incloent fotos de l'expresident Trump i varis altres funcionaris. També van trobar-hi recerques sobre el trastorn depressiu major que ell segurament patia. Adéu, J. Audrey! Guaiteu quin pentinat m'he fet. És com una bola de billar. Poing, poing, poing. En fi, no hi ha res molt emocionant. Hi ha gent que diu que si l'atacant aquest hagués tingut un iPhone no l'haurien pogut desbloquejar. Però diuen que és igual, que encara que sigui un iPhone acaba sent qüestió de temps que ho desbloquegin també.
Suposo que amb la col·laboració d'Apple, o no ho sé. A part d'això, notícies importantíssimes. Albert Rivera i Carla Coterli, no sé qui és, més enamorats que mai a Formentera. Hòstia, vas a Formentera i t'has de trobar aquest tio? En fi, i tota la vida van pel món com si estessin posant per una foto. En fi. I els hi van fent fotos aquí, sembla que està cagant-se en alguna cosa. En moments inoportuns. Que dura és la vida del famós. Clint Eastwood segueix viu, amics. No hi ha qui el pari, però se li ha mort la seva parella. Està molt trist per la mort de la seva parella, Cristina Sandera. La trobaré molt a faltar. En Clint Eastwood ha mostrat la seva tristesa públicament després de la recent mort de la seva xicota o nòvia, que no estaven casats, sembla. Ella era bastant més jove que ell. Ella tenia 61 anys, o sigui, gairebé uns 30 anys menys que ell, i tot i així ha durat ell més que ella. Ell té 94 anys i ella, doncs, 61, Més de 30 i pico d'anys més jove que ell, i la pobra s'ha mort. La parella es coneixen des del 2014. Pobre Clint Eastwood. És una putada, Que se't mori gent més jove. Siguis un iaio, un super iaio, i se't mori la gent més jove. Atenció, notícia d'última hora. Katy Perry de festa per Barcelona. Aquesta és la discoteca i la festa que ha triat la cantant. L'estrella internacional s'ha passat per la ciutat comtal durant el Dia de l'Orgull 2024. Mira-la, que feliç. Katy Perry. Llàstima que no m'ho van dir que venia la Katy Perry, si no hagués sortit de festa també a buscar-la. Hi ha hagut 4 concerts de Karol G al Santiago Bernabéu. Com? 4 concerts de Karol G? Ha fet 4 concerts la Karol G. I ha superat a Taylor Swift en quantitat de penya, sembla. La Katy Perry servint copes en un club, amb una coneguda discoteca. Però quina? Hi ha un que sembla que li estigui fent fotos a les tetes, Què fa? Reparteix xupitos? Per què? No ho entenc. És molt rara la vida. Sí, li estava un fotent la foto directament en tot el tatam. En Nostàlgia Pop vol una raid. Paciència, Nostàlgia. Mira. Fixeu-vos que tenim 15 espectadors. Això vol dir que l'home 9, l'home 10, no evoluciona fent una hora al matí. No evolucionem. Ara som 15. Això fa goig, una mica. Home, és el mínim que hauria d'haver-hi. El Vicky Báñez diu que no voldria ser un masclista groller, però no pots tenir així a la Katy Gossi i no fer-li una picture al clevatge. No entenc molt bé el teu argot juvenil, però endavant. Es veu que estaven a la discoteca Terrazza. Hòstia, si jo estic aquí al costat de casa, me cago en dena. Una de les discoteques del poble espanyol de Montjuïc. Que, per cert, s'havia passat de moda i ara què passa? Hi ha anat la Katy Perry, tu, això pujarà, no? La Katy Perry va aparèixer per la porta del local envoltada de varis membres de seguretat i seguida per varis fans i se'n va anar directe a la part VIP del lloc. No va trigar en sortir del seu refugi i donar-ho tot i gaudir de la nit junt als presents. És a dir,
Jo vaig estar allà i la part VIP és com molt separada. Molt separada. És com que mires a la gent des de dalt i no estàs a la festa. Aleshores aquesta va dir, a la merda, me'n vaig amb la penya i a ballar. Doncs molt bé, molt bé. La Katy Perry es mescla amb el poble. Què ha sigut això? Una subscripció de... qui? No entenc la lletra, està molt petita. Sena. Sena? Sena? Qui era en Sena? He llegit Sena? O és una subscripció obscena? Hola, friquis! Hola, hola! Sense fils. Ah, era el Sense fils. Que s'ha subscrit al Sense fils. Gràcies, Sense fils. Atenció, Amaya Montero cantant amb Karol G al Bernabéu i Katy Perry ballant la Macarena a Barcelona. Diuen, la intel·ligència artificial mai podrà superar l'ésser humà. A veure, aquest vídeo. Katy Perry ballant la Macarena. Bueno. Aquesta Katy Perry és tremenda, eh? Està tremenda i és tremenda. En fi. Has vist on tenia el micròfon, no? Sí que ho he vist, sí. Ai, Katy Perry. Hòstia, és una gènia, eh? En fi. Gràcies, Katy Perry. Continuem. Vinga, que m'he despistat ara amb la Katy Perry i se m'ha anat del cap. No sé, nois. Atenció, un senyor de 93 anys ens diu el secret per seguir veient-se jove amb la seva edat. Diu que quan ets jove mai penses que un dia seràs vell. Un vídeo que té 480.000 reproduccions a Twitter. No passa res, estem a l'estiu, ens relaxem una mica. Salut, aquest home de 93 anys diu que el secret és estar bé. El secret per estar bé és fer exercici, llegir i mirar la tele. Nostàlgia també és el secret per estar bé, diu. El més gran impacte que ha tingut la mort de la seva dona és que se sent sol i troba a faltar algú amb qui parlar i barallar-se amistosament. Faig coses, vaig a llocs, però després no tinc ningú amb qui parlar i és bastant trist, comenta. Bueno, això no és un secret per estar bé, la nostàlgia. Diu que les coses materials no importen a llarg plaç, camina, llegeix i fes exercici més sovint i bueno, bàsicament no diu res que no s'hagi dit abans, oi? Hi ha un vídeo, però no estic ara per veure aquest vídeo. La filla de Belén Esteban reapareix junt a sa mare al concert de la Karol G a Madrid. Quines notícies, no? A veure, notícies absurdes. Bueno, només veig que notícies que no m'importen. És que la gent de l'alta societat
No els coneixo, tu. I alguns em cauen malament. Anem a mirar, per exemple, la revista Lectures. Fem una ullada ràpida. Jessica Bueno fa balanç dels seus 7 mesos amb l'Uitingo. No sé qui són. Ana Barrachina, filla d'Álvaro Muñoz Escasi, marca distància amb el seu pare en plena polèmica amb María José Suárez. No sé qui són. Belén Esteban organitza un fiestón a l'aire lliure pel 25 aniversari del Safilla. Veus? Aquesta sí sé qui és. Álvaro Muñoz Escasi es volca en els seus 2 grans passions, que no sé qui és aquest tio. Xenia Tostado, nòvia de Rodolfo Sancho, després del seu silenci durant el judici de Daniel. Què? Aquesta... La nòvia d'aquell paio que està a la presó. Amaya Montero, molt recuperada, reapareix al concert de Karol G. Tothom estava al concert de Karol G o què? Ángel Cristo Jr. respon amb duresa a les paraules de Quijo. És que són una gent que me la pela tant. Pilar Rubio i Sergio Ramos presumeixen del seu amor i complicitat al concert de Karol G. Tots estaven al concert de Karol G. Vull dir... Núria Roca i Juan del Val... Ella, mira que a mi la Núria Roca em queia bé, abans, però amb que està amb aquest Juan del Mal, en fi, no... Bueno, em queia bé quan feia el guacu-guacu, no? Era simpàtica. Bueno, és que és simpàtica, ella, sembla simpàtica. En fi, David Summers, i Christine Cambeiro s'han casat. A veure, amb qui s'ha casat aquest bon home dels Hombres G? En David Summers, cantant d'Homes G, i Christine Cambeiro han celebrat, que no sé qui és ella, és una noia que es diu Christine Cambeiro, no té més, però s'han casat. També li deu portar 20 anys, no? Molt bé, xaval. És igual, si no els coneixes, opina i que sigui el que Déu vulgui, diu Guillem Güell. És que no sé qui són, la majoria. Hauríem de fer una selecció dels que em cauen més o menys bé. Sasha Grey al concert de Karol G. No és veritat. Sí? I què fotia allà? No me la veig allà. Sasha Grey és massa sibarita per anar-hi allà. Ah, que ho dius en sèrio, eh? O sigui, realment sí que estava. No estava. Era una broma d'en Víctor de Nostàlgia Pop. He buscat i m'ha sortit a Google que Sasha estava al sorteig al concert de la Karol G, però no era la Sasha Grey. Era una altra Sasha random, una tia random de la vida. Una rossa que es diu Sasha, amb el seu gos. Bueno, doncs ja està. Ara sí que anem recollint, eh? Anem a les tendències del Twitter. Sí, perquè el programa no té sentit allargar-lo mitja hora més. Està bé perquè ens dona alguns seguidors més, però és com una agonia. A veure... Feliç dilluns, Kamala Harris, Biden, Norris, Piastri, Roro, Verstappen, Amaya Montero, Adidas i Karol G són les tendències d'avui. Karol G, com veieu, tothom parla d'ella. Amaya Montero reapareix amb Karol G i canta cançons... No sé. Aquesta és la que era la cantant de l'orella de Van Gogh. Això sí que ho sé. Diuen, impactant moment que surt la noia aquesta amb lo de la Karol G. Increïble el concert de Karol G a Madrid, diu un tal Àlex. Aquí un moment que farà història. Rosas, cantada per Amaya davant de tothom d'un Bernabéu complet, al complet. Els veïns del Bernabéu també molt contents. Karol G ha aconseguit que llegendes del pop tornin de la millor manera Anaí i Amaya Montero.
Ah, la Karol G em cau bé la Karol G. Ara la confonia amb l'altra, amb la catalana, com es diu aquella? No me'n recordo, la que té la musca de germana. Em cau millor la Karol G. I també li veig bastant més talent creatiu. La Yol Beltrán. Sí, exacte, la Yol Beltrán. Ai, vaig a posar les bambes. La Yol Beltrán omple 2 estadis. Una pena. Una pena que la Yol Beltrán no surti de la tele com abans, no? Bueno, és que qui mira TV3 avui dia? Qui mira TV3 avui dia? Hi ha algú que miri TV3? Algú de vosaltres mira TV3, alguna cosa? Hi ha algú més o menys aguantable a TV3? És que no aguanto ningú de l'Star System de TV3 actual, de veritat. Però és que ni un. Bueno, en Jacint Casademont, l'únic que aguanto. En Jacint, que sortia no sé quin programa. No tenia el protagonisme, per desgràcia, però... La Karol G. La Karol G surt a TV3? Mira TV3. El 324... És veritat, jo miro TV3 només al programa dels matins. Durant uns 10-15 minuts o 20, mentre em desperto, miro el programa dels matins. I em cauen bé aquestes noies del programa dels matins. Això sí que està bé, és veritat. Això m'agrada. Sobretot m'agrada molt, hi ha una noia rossa que em cau molt bé. Aquella és una crac. No sé com es diu, però és una crac. A vegades presenta ella, a vegades no, però li haurien de donar el programa amb ella, perquè és la millor. Com es diu el programa dels matins? Els matins, no? No sé si hi ha aquí una imatge de tots. No la trobaré ara. Bueno, és igual. Són les 10:26 minuts. Anem a fer la raid. Yol Beltrán al concert de Karol G. En Víctor de Nostàlgia Pop no està pas fent programa, no? No. Tenim en Pulga Tejana. En Pulga Tejana amb 11 espectadors i Tiki-Taki amb 15. Què fot en Pulga Tejana? Jugar a videojocs. I en Tiki-Taki, doncs, amb les seves vides de Tiki-Taki. En Tiki-Taki ja ha deixat lo dels vots. En Tiki-Taki... Ok, ornitólogo, ¿cuál es ese pájaro? Bueno, està aquí parlant de vés a saber què. I en Pulga... Li farem el Pulga Tejana, va. Right. Pulga Tejana... Què vol dir dels vots? Que abans tenia 100 espectadors cada dia. A veure, doncs en Pulga Tejana, us envio en Pulga avui. Vale? Que no es digui. Nothing but hurt. Look, I admit I lied. No sé, Tors, pensa-hi. A veure. M'ha enganyat només amb una cosa, diu. Però diu que aquell cotxe l'he escollit jo, que l'he enviat jo amb ell perquè em reculli, perquè m'ajudi. En realitat no és granger, la teva esposa no està morta, no ens hem conegut abans. Fins aquí, en aquest moment... En realitat no és granger, no, la teva dona no és morta. Nope, she's dead all right. That's no lie. No, és que no ets granger. No, que no ens hem conegut abans. Yeah, we've met. Twice, in fact. Sure.
You showed up at